els assajos en la intimitat abans del primer concert de l'Orquestra Simfònica de les Balears d'aquesta temporada. Jo crec que és un programa molt atractiu, una mica diferent de lo que sol tocar una orquestra simfònica, perquè una mica fem cinema, musical, també fem pop, també, no? Bueno, fem Titanic, que són estem molt miserables, James Bond, GoldenEye, El Com Mallorquí, un munt d'artistes, serà la veu de les bandes sonores que s'interpretaran. It's more than I can stand. Un viatge per diferents cançons que és també un viatge emocional per a l'espectador. Aquesta música me recorda la part de sentiments, el que veiem és que farà desenvolupir un nou estat. El que segur és que demà tornarà a sortir de nou el sol al Teatre Principal de Palma.